Aquest tàrtar de salmó amb carbassó de Can Xavi és una de les 43 propostes que es poden degustar a la ruta del Pinxo de la Garriga, que ha començat aquest dijous. Fins al 28 de juliol, diversos establiments ofereixen creacions que es poden menjar ràpidament, com ara aquest mini entrepà amb botifarra, ceba i xampinyons del Tricaté, aquesta esqueixada de bacallà amb tartaleta de Cal Artesà, aquest melós de vedella de la Garrafa o aquest pinxo amb pernil ibèric de la Casa del Pernil. Tots els que tastin els pinxos poden votar-los en urnes com aquesta. La ruta s'ha convertit en una ruta imprescindible de l'estiu al municipi. És una tradició de cada any, prèvia a Festa Major, i res, ja ens dona pas a l'estiu, a les vacances. Fullegem una mica el llibret i el que t'entra per la vista una mica, o a vegades l'establiment de l'any passat que t'ha agradat molt, pues, també repeteixes, bueno... Però ens estem emportant una mica, també, sí. Per experimentar els projectes de cada restauració que hem fet per aquí, en portem tres. Tres, ja en portem, sí. Ens encanta. Ara estàvem discutint si feia 4 o 5 anys i resulta que en porten 8 ja. I cada any no ens ho portem mai. Aquest any la ruta té una vessant solidària i tots els diners recaptats amb el passaport de la ruta, que té un cost simbòlic d'un euro, aniran destinats a la Fundació Noelia per la investigació de la distròfia muscular congènita per dèficit de col·lagen 6, una malaltia rara. No és l'única novetat. Aquest any la ruta dura 9 dies i no una setmana com fins ara. Els establiments ho veuen com una bona forma de promocionar-se. Ens agrada participar per fer-nos publicitat, donar a conèixer el nostre local, el nostre servei, i mira, i oferir al poble doncs, tot el que podem i sabem fer. Suposa alegria, Jordi, ho saps de sobre, vull dir, soc de la Garriga i fer aquestes coses pel poble a mi m'omplen. A mi m'omplen i mira, la feina l'ha doblegat i aquí estic fent més pinxos. Veure la gent gaudir i els locals treballant és la major satisfacció que podem tenir per qui organitzem la ruta. La veritat és que són moltes setmanes de feina, molts dies preparant-lo i el millor i el major exemple d'aquest èxit és veure la gent gaudir de tot això. Entre la llista de pinxos hi ha de tot, fins i tot postres com aquesta flor gelada de la gelateria Toscana.